de la setmana del medi ambient i l'energia, amb un format diferent, fruit de la pandèmia de la Covid-19 que ens ha tingut a tots confinats i ens plau inaugurar aquest primer acte que fem amb aquest format innovador de webinar i que també és un repte per nosaltres com a Servei de Medi Ambient, que portem una mica la coordinació i l'impuls. Per tant, us demanaria paciència, us demanaria comprensió, és una mica tota una primera sessió que fem. Jo directament soc la Gemma Rosset, la cap del Servei de Medi Ambient, juntament amb el Vicenç Pérez, que m'acompanyarà amb els aspectes més tècnics, i emmarcant aquesta primera sessió, per què hem volgut parlar i per què hem volgut tractar el tema de la mobilitat a Vilanova. Com sabeu, hi ha aquesta ordre ministerial que ha obligat o obligava que tots els municipis prenguessin un seguit de mesures concretes per esponjar la ciutat i que hi hagués aquest distanciament amb tot el que seria el trànsit de la gent pel carrer. Vist això, però, aquí a Ciutat de Vilanova, els diferents companys i els diferents serveis, ja des de fa molt de temps i també des d'una base ambiental, la mobilitat és estratègica per la ciutat i en aquest sentit estem en una emergència absolutament sanitària, però és que abans d'aquesta emergència sanitària es va decretar aquí també al ple i en molts dels diferents municipis de Catalunya l'emergència climàtica. Com sabeu, aquesta emergència climàtica és anterior, tenim un repte ambiental important des de molts anys enrere, que podríem començar l'any 1992 a lo que era la cimera de Rio de Janeiro, i d'ençà llavors hem tingut tot un seguit de reptes ambientals perquè les ciutats cada cop emetin menys diòxid de carboni i la qualitat de l'aire sigui millor. Des d'aquesta perspectiva hem volgut fer avui aquesta sessió, que esteu tots aquí, estem tots plegats, i abans que res, donar-vos aquesta benvinguda. Diríem que aquesta sessió que estem fent avui, si no teniu inconvenient i si hi hagués algun inconvenient ho dieu ara, farem una gravació de la mateixa, la qual la tindrem, pot ser que la reproduïm, pot ser que fem algun tema d'aquests. Jo faig una parada per si hi ha algú que té algun problema per que puguem fer aquesta gravació i poder-la tenir després com a document intern. Davant? D'acord. Jo, sense gaire més emmarcament, la idea és que hi hagi unes 3 presentacions de 3 persones, és una taula tècnica perquè aportem informació de quina és la mobilitat nova que s'està creant ara aquí a Vilanova a partir de, com us he comentat, aquesta ordre ministerial i aquest context de la Covid. I hem volgut fer un enfoc triple. I a partir d'aquí, després d'aquestes exposicions de les persones que ara us comentaré, passaríem a un espai de debat, a un espai d'obertura, de preguntes-respostes, en la que també intentarem que o bé les pugueu formular directament, aixecant la mà, crec que aquí baix també tenim un lloc que es pot aixecar la mà amb el Zoom i que ens permet aixecar la mà aquí baix, segurament ara el Vicenç ens farà com la mostra de com es fa, o també que utilitzeu el xat a la dreta. D'acord? És un format web, és un format en què no ens estem veient directament, entre que no ens estem veient de forma presencial. Per tant, és possible que hi hagi algunes interaccions que no puguem controlar tant. El que sí que us demanaria és, teniu el xat, aixequeu la mà, verbalitzeu, comenteu, feu algunes gesticulacions també en aquest sentit, d'acord? I intentarem que la sessió no sigui més enllà d'una hora i 20, d'acord? Aquesta seria la idea general. Sense més qüestions que aquest emmarcament previ, jo passaré la paraula a 3 persones. Una seria el Juan Pablo Naya, ell és arquitecte municipal, i us explicarà tot seguit, que el tenim allà a la dreta, que ens aixeca la mà, us explicarà tot seguit el que s'està fent a Vilanova, quin és el planteig, què està passant, quina és aquesta transformació que estem vivint en els darrers dies i setmanes i com s'està portant això a terme des dels equips tècnics. També ens acompanya aquí altres companys i companyes de l'Ajuntament, de serveis tècnics, que també poden aportar aspectes concrets, complementant-ho. Després passaríem la paraula amb el Manel Lázaro, ell és tècnic de Medi Ambient del Servei de Medi Ambient, que també aixeca aquí la mà. Ell ens farà una aportació sobre tot el registre que hem estat fent dels indicadors ambientals en quant a la qualitat de l'aire. I, per últim, teníem moltes ganes també de convidar amb alguna entitat local, amb alguna entitat que tingués una visió, que tingués una ideologia, que estigués treballant feia temps amb temes
de mobilitat a ciutat i de totes les entitats que estan dins de la plataforma pel clima. Hem contactat amb Camins Escolars i tindrem aquí a l'Alba Mansilla, que també aixecarà la mà, que està a baix a la dreta, que també ens farà una aportació. Demano amb els diferents ponents d'aquesta sessió que intenteu no extrapolar-vos d'aquests 10 minuts, 12 minuts, potser qui més, qui menys, i si us sembla, Vicenç, passaríem la paraula amb el Juan Pablo Naya, que és arquitecte municipal i que us farà tota aquesta explicació d'on estem ara mateix. Hola, bona tarda. Gràcies, Gemma. Hola a tots. Què estem fent? Abans m'has preguntat, Vicenç, si vull compartir pantalla, compartiré. No faré una presentació, m'aniré directament a on estem, on jo crec que estem. Estem... A veure si ho faig bé. No, no ho faig bé. Ah, sí. Estem aquí. No sé si ho veieu. Ara es veu el Zoom. Has de compartir la pantalla del tema que vulguis. Has de seleccionar la pantalla que estiguis oberta. No veig per què no em deixa. Si intentes tornar, surt de compartir pantalla i torna a entrar, però abans d'entrar estigues ja a la pantalla teva del que tu vols veure. Sí, ja estava, però no... Vale. New share. No sé per què no... d'allò. Bueno, és igual, ho faré verbalment, no passa res. Les imatges a vegades... Bueno, en tot cas... Si de cas, deixa de compartir pantalla i vols tornar-ho a intentar. Sí, però és que no controla aquest programa suficientment bé i no veig... Rocco, ha d'obrir l'arxiu que vols compartir, eh? Sí, ja el tinc obert. Però no sé per què no ho sé fer. Bueno, perdoneu. Perquè ho has fet després. Ara hauries de tancar el compartir pantalla. Tancau. Sí. Perquè estàs saturant tota la videoconferència. Stop share, vale, ja està. Vale. Ara obre el que volies veure al teu ordinador. Ah, sí? Sí? Sí, correcte. Ja ho veus? I ara dona compartir pantalla. Però no em surt el cartellet de compartir pantalla. Sí. Obre el Zoom. A baix, a la barra de baix. Vale. Ho veieu? Ara sí. Vale. Bueno, m'he anat a l'any 1971. Això és Amsterdam i és una manifestació d'una campanya que es va muntar de manera, diguem, no institucional ni massa organitzada, que es deia Stop the Kindermord. La gent va començar a sortir al carrer. Stop the Kindermord és pareu la mort de nens. Stop the Kindermord. Pareu la mort de nens va desencadenar una sèrie de manifestacions la veieu? Stop the Kindermord, en què de seguida la bici es va tornar en un símbol. Coincidia també la crisi del petroli i Holanda en aquell moment, igual que Dinamarca, que també tenien les mateixes manifestacions per motius molt semblants, es van convertir la bici en un símbol. En un símbol de què? En un símbol de l'estalvi energètic, és a dir, de la capacitat també d'independència dels individus, de les famílies, de no dependre d'un sistema energètic, però no només d'un sistema energètic, un sistema de preus, de costos, etc. I un sistema amable. Veien la bici, es va convertir en un símbol de manera no propositada.
relacionada amb la salut. En la salut i la manca d'atropellaments, el problema que hi havia gravíssim, perquè Holanda, l'any 71, estava ple de cotxes, igual que nosaltres. Què passa? Que amb la crisi del petroli van tenir una mena de moment de crisol d'idees i van començar a canviar coses. A l'any 1978 ja havien canviat la llei nacional que posa com a culpable sempre el vehicle motoritzat davant de bicis o vianants. Ara, per simplificar aquesta cosa, que es diu strict liability, responsabilitat directa. Dinamarca ho va fer 2 anys més tard, l'any 1980. Però els jutges ja jutjaven diferent. Groningen actualment té 60% de mobilitat en bici, 60% de tots els viatges. Groningen és una ciutat rica, una ciutat molt dinàmica, no arriba a 200.000 habitants, amb universitat. En aquell moment tenia 100.000 habitants aproximadament i va sectoritzar el centre. El centre de Groningen fa 1 quilòmetre per 1 quilòmetre que no es pot atravessar en cotxe. Es pot entrar i has de sortir expulsat. Això va ser l'any 1972. Storgate, que és un carrer molt famós de vianants de Copenhague, el primer carrer de vianants del món, tal com els coneixem ara, és de 1969. Aquell és el moment en què estem nosaltres. Tenim una crisi que ens obliga. Per què? Perquè no hem fet els deures. No dic ara particularment cap persona ni cap govern ni res d'això. Acumuladament, històricament, no ho hem fet. I què vol dir? Que tenim molts problemes. No sé si m'esteu escoltant. Sí? Tot bé? Vale. Aquest moment històric és el que tenim ara. El Covid-19 ens ha portat a una situació límit, no hem fet els deures i ara hem d'actuar amb urgència. Els llocs on han actuat prèviament no han d'actuar amb aquesta urgència. Però no és un tema ara d'un govern o d'un altre, és un tema cultural gairebé, de 30 anys o 50 anys, mínim de 30. Llavors, què estem fent ara? Què estem fent? Bueno, estem fent recuperant idees que ja teníem o que ja estaven treballant i aplicant-les una mica més ràpid per la situació d'emergència. Algunes d'aquestes idees ja estaven treballades, ja estaven en marxa, com el pla de pacificació del centre, de les persones primer. Altres no havien estat configurades com un projecte, però sí que havien estat avaluades, com pot ser convertir la Ronda Ibèrica en un carrer i no una autopista, per simplificar aquesta actuació. Ens hem vist obligats a fer-lo perquè necessitem traslladar molts cotxes que tenim de moment i que no es poden eliminar de cop i la Ronda Ibèrica era la manera més barata, més ràpida i més distribuïda per donar un marge, perquè hem de treure cotxes del centre. Però què estem fent? Estem recuperant el temps perdut amb una certa urgència. Llocs que han fet alguna cosa durant les últimes 2 dècades, com pot ser Pontevedra, per exemple, estan ballant claquer sobre les nostres tumbes, estan feliços, és a dir, han fet el 70% de la feina i ara estan preocupats amb el 30% o el 20%. I nosaltres, quan dic nosaltres no vull dir només Vilanova, és més ampli que Vilanova, doncs hem de recuperar el temps perdut. També estem potenciant o ampliant o millorant coses que ja estaven iniciades. Vull dir que la illa de vianants de Vilanova o la peatonalització de la Rambla no és un invent que ni fem nosaltres els tècnics ara, és una cosa que ja té un recorregut, diferents governs ho han anat construint o senzillament defensant o aplicant. El que fem ara és completar això que no acabava de funcionar bé, bàsicament pels camions. Tot això en el marc climàtic o en el marc del medi ambient o en el marc del benestar, què vol dir? Bueno, no ho diem nosaltres aquí a Vilanova, ni la regidoria, ni els tècnics. És que ho diu la OMS, ho diuen les directives europees de la Unió Europea. És una institució lenta i pesada, però que va molt per davant de nosaltres. Què diuen? Diuen, per canviar el clima
I per canviar el benestar de l'espai públic, el factor número 1 és el trànsit, o sigui, reduir el trànsit. I, per tant, el número 1 per reduir el trànsit és potenciar de manera clara, no esperar a que es redueixi el trànsit, sinó simultàniament o abans, en termes generals, la mobilitat sostenible, però a veure, és molt concret a Vilanova. És la bici i el bus. El vianant, sí, clar, evidentment. Bàsicament és que el vianant és com respirar, és a dir, ho és tot. No? El que surt de casa amb la bici surt caminant. El que va agafar un bus surt caminant. El que va en cotxe surt caminant. És a dir, no només, també el món del cotxe també s'ha de cuidar, se l'ha de treballar perquè sigui raonable. Perquè els conductors a vegades no tenen altres opcions, però sobretot els conductors poden comportar-se molt millor del que el fan si els ajudem amb el disseny, amb les normes, etc. La majoria dels conductors estan disposats a canviar el seu comportament. De bretos hi ha molt poquets, però no sempre fem les accions que els ajudin a comportar-se millor. Això està reconegut a moltes instàncies. Les nostres lleis, les catalanes, la llei de mobilitat, les lleis climàtiques, les econòmiques també, per cert, totes conflueixen en el mateix. El factor principal per canviar el clima, per canviar el benestar a la ciutat, per canviar la seguretat en el sentit dels atropellaments, la salut, el tema del soroll, tot, al final, el factor número 1 no és l'únic, però el factor número 1, abans i tot que, diguem, aspectes materials com la vegetació, abans i tot que això és el trànsit, reduir-lo i, per tant, potenciar i millorar l'altre. Però, a més, amb el disseny curós de l'espai públic, normalment acompanya les mesures de pacificació, millora de la bici i tal, normalment acompanyen altres mesures com pot ser drenar millor, és a dir, espais de terra que drenin, arbres amb ombra, és a dir, captació, retenció de la pols en parterres, tot això. Per què? Perquè si redueixes l'espai del cotxe, que són molts metres, 3 metres i pico d'un carril, són molts metres, apareix espai en la ciutat. No és que et sobri, però aquest espai està actualment pres pel sistema de transport cotxe i aquest sistema, a la que hi treus una mica d'espai, tothom troba espai. Quan dic tothom, vull dir des de parterres a, senzillament, espais fins i tot per ús lúdic, com pot ser un petit racó amb bancs, uns jocs infantils i tal. És sorprenent la quantitat d'espai, metres quadrats, que es menja el sistema cotxe. Per tant, també tocar aquest tema, reduir-lo i acotar-lo i conduir-lo correctament, ens ajuda a millorar aspectes que no són directament relacionats amb la mobilitat, com podria ser drenatge i vegetació i tal. Llavors, en realitat, el que estem fent, jo crec que també senta les bases, o va acompanyat, o va en paral·lel, a totes aquestes altres coses. I, en tot cas, els que ho estem treballant ara, ho veiem així, o volem que sigui així. Volem que les mesures de mobilitat ajudin a trobar aquests equilibris, també fins i tot econòmics. Per cert, els països que van en bici són els més rics, els més dinàmics, gairebé no tenen atur i, per cert, es mouen força, es mouen més que nosaltres, perquè ho fan d'una manera més eficient. Moure's en un sentit global, és a dir, combinant transport públic, bicicleta, també cotxe. Tothom es mou millor si apostem per aquesta manera de mobilitzar-nos. I les mesures concretes no les explicaré perquè estan en els plànols o algunes... Bueno, en tot cas sí que estaria bé, gràcies, en tot cas sí que estaria bé que potser en uns 5 minuts expliquessis els eixos més principals, les actuacions, perquè sí que és cert que molta gent que ara aquí s'ha connectat i que amb el confinament potser no hem tingut l'oportunitat de recórrer tots els carrers i de fer una mica de pinzellada general de les actuacions amb uns criteris generals. Gràcies. La primera és el paquet de pacificació del centre que estava preparat en un gran projecte amb un termini més ampli. L'accelerem. Vol dir que evitem
no podem implantar tot el que estava previst, però la part principal sí. Això bàsicament evita dreceres, és a dir, treballem en anells d'entrada i sortida perquè hi hagi un àmbit que aproximadament és de 900 metres per 600, no és Groninga, però s'assembla força, en què no es pugui atravessar en cap sentit. Sí que es podrà entrar, però s'haurà de sortir. Entrar i sortir, en forma d'anells, allà amb dreceres. També s'intenta regular d'una manera molt més coherent la càrrega i descàrrega, de manera que no penetrin camions grans i potenciar la càrrega i descàrrega perimetral. Perimetral o en llocs molt concrets, molt habilitats, com podria ser la zona del mercat o altres espais concrets. Aquest és el paquet central. Tots aquests vehicles que s'han derivat s'han de treure d'aquí. No és que fem el compte un per un, però ara mateix hi són, diguem. O sigui, a la llarga esperem que vagin trobant el seu lloc d'una manera difusa, però ara mateix és impossible. Hem buscat una manera molt repartida, que és la ronda ibèrica, i molt barata i ràpida. La ronda ibèrica, a més, la pacifiquem, passa d'autopista 2+2 a un carrer urbà 1+1, té unes bones rotondes, flueix força, i aquí canviem, una frase que el regidor la utilitza perquè és bastant significativa, canviem velocitat per fluïdesa, és a dir, els vehicles van més lents però més fluïds. Al final del dia passen els mateixos vehicles. En tot cas, aquesta mesura, de moment, està subjecta a... és reversible, és de pintura, està subjecte a revisió al setembre, quan comencen les escoles i tal, i acabem de decidir si es manté 100% o parcialment. Reduir de 2 carrils a 1 ens permet, per exemple, millorar, que ho farem pròximament, els accessos a les ambulàncies a l'hospital, que ara han de fer un revolt. En 2 carrils és impossible, amb un carril es pot fer directe, o incorporar trams de carril bici que faltaven o que estaven per la vorera, diguem, i ara estan protegits, amb color vermell, però més amplis i tal, que arriben fins a les pistes esportives i fins a Ronda Europa, el món del treball, de la indústria, que també tindrà aquesta comunicació. Després, això són aquestes dues figures que estan molt lligades, perquè una sense l'altra no es podia fer. No podem començar per la ronda ibèrica. Un altre paquet és de sectors pacificats a 20, la bici pot anar en doble sentit, que són carrers que ara mateix ja són estrets, i que això permet en barris que de fet ja estan força pacificats garantir aquesta capacitat de la gent de travessar en qualsevol lloc i, per tant, de mantenir les distàncies del Covid. Ha suposat al centre també, el fet de tot això ho fem per mantenir les distàncies necessàries pel Covid, però en aquests sectors el fet de donar prioritat al vianant els permet creuar i la bici en doble sentit, per arribar als carrils bici. I després una gran actuació important és en forma de creu, és un carril bici protegit en forma de creu central, que és Rambla Samà i Francesc Macià fins a Zamenhof. Amb independència d'això, hi ha altres mesures que s'estan treballant des de la regidoria i que de moment no estan, a nivell de projecte, continuen. Altres coses que ja s'havien engegat abans, com és la cicloestació o diverses actuacions de pacificació relatius als camins escolars, com podria ser la zona del Canigó o la zona del Bolerany, que és veritat que tot s'ha retrasat una mica perquè hem estat 15 dies una mica com bojos, però en general aquests projectes com a projectes tiren endavant. A més dels comentats del fons FEDER, del Camí Pedalable, etc., que en principi caminen el seu camí. La idea és tenir una xarxa ben mallada de carrils bici protegits que inclogui un pas net i clar i ràpid per sota les vies, a part dels altres que existeixen però que són compartits, i generar un efecte xarxa perquè la gent realment pugui anar amb bici. No vulgui, sinó pugui anar amb bici. Tota la gent, evidentment. Jo vaig amb bici per qualsevol lloc, per la meva edat i perquè tinc molts quilòmetres de bici, el regidor també té molts quilòmetres de bici, però hi ha gent, lògicament, que va amb nens, o és més gran, o porta paquets, o va... En fi, o va més tranqui. Aquesta gent, si la volem al carrer, hem de tenir una malla tancada i contínua i de moment Vilanova tenia trossos, alguns bastant bons, altres no tant, però trossos, i aquestes tasques són de lligar una malla.
Moltes gràcies, moltes gràcies. Si de cas després voleu més aclariments, ho faríem amb el torn després de totes les exposicions que hi haurien. Doncs, passat aquest punt, aquesta primera aportació que ha fet el Juan Pablo Naya, passem amb el Manel Lázaro, que ell ens explicarà allò que us comentàvem inicialment del tema dels indicadors ambientals de la qualitat de l'aire. Com vulguis. Sí, bé, hola a tothom. Des de Medi Ambient vam creure que era una oportunitat que podia ser molt interessant fer un seguiment d'algun indicador de qualitat de l'aire de Vilanova durant aquest període quan va iniciar el confinament i anar veient en el temps com evolucionava. Per això, ara us compartiré un document que el podeu trobar a la nostra pàgina web, dins de l'Ajuntament, a la plana Ciutat Verda, que l'anem actualitzant aproximadament cada 15 dies. Us ho comparteixo. Ho hauríeu de veure. Ara acabo de pensar que com que us sortiran les cares a la dreta, segurament no ho veieu sencer, però ho faig més petit. Jo crec que així ho veieu tot. Es pot moure el de la dreta. Sí, si no ho podeu moure, també és veritat. Bueno, em centro en la gràfica aquesta perquè us aniré... Tot el tema del text que està d'allà baix us ho aniré explicant jo i la gràfica és on s'obtenen les dades i és la part més interessant. Dir-vos que aquestes dades, nosaltres tenim la sort a Vilanova que tenim una estació permanent que està a la plaça de les Danses que pren una sèrie de mesures d'indicadors, concretament 24 cops al dia, és a dir, cada hora agafa una mesura, d'una sèrie d'indicadors relacionats amb el tràfic rodat, motoritzat. És a dir, són mesures que estan relacionades estrictament amb la mobilitat. Vam creure que l'indicador que agafaríem i que faríem el seguiment, el millor, era el NOx, o coneguts com òxids de nitrogen, perquè, per una banda, com hem dit, estan molt lligats a l'activitat humana, són gasos d'origen antròpics i estan lligats completament a la combustió de vehicles motoritzats. Són uns indicadors que estan regulats per les guies de l'OMS i, a més, tenen tota una sèrie d'impacte en la salut, en la qualitat de l'aire, que són molt interessants. Aleshores, aquests gasos, el NOx, són principalment diòxid de nitrogen i òxid nítric en menor mesura. També depèn de les condicions climàtiques, de vent, d'altres factors. Pot ser que n'hi hagi més un, més l'altre, però principalment és diòxid de nitrogen. Però hem preferit agafar la mesura de tots, del NOx, perquè podia haver petites variacions en funció de les condicions climàtiques d'un dia puntual i així no ho estaríem infraestimant. Llavors, les mesures diàries, és a dir, la mitja diària des de l'1 de març fins al 30 de maig, que va ser fa 3 dies, d'aquest any, són la línia blava que teniu ara tots davant. Llavors, vam dir, això amb què ho comparem, per poder tenir una apreciació de què està passant? Podríem haver pensat, ho comparem amb els mesos previs de l'any, gener, febrer, i després què ha passat ara, març, abril, maig. Però no seria correcte, ja que són uns indicadors que tenen molta variabilitat individual. És a dir, com deia, si ha plogut, depèn de la temperatura que faci, de la força al vent, varien molt. Llavors, clar, podia ser que veiéssim un descens i estaria explicat, per exemple, per l'augment de la temperatura. Aleshores, l'ideal és comparar-ho amb el mateix dia d'anys anteriors. Per exemple, el 20 d'abril, aquest any hem obtingut, veient-ho aquí més o menys, una mesura de 5 micrograms metre cúbic que vam obtenir els anys anteriors aquell mateix dia. Però tampoc seria correcte agafar només, per exemple, l'any passat, perquè la mateixa variació individual la podríem veure si estem comparant un diumenge amb un dimecres. Hi ha variacions que no són explicades com una tendència, sinó simplement que aquell dia, pel que sigui, hi ha menys mobilitat. Llavors, el que hem fet és agafar la mitja dels últims 5 anys, de 2015 a 2019, per dies. I aquí és la línia taronja que teniu. Ara ja entenem la línia taronja i la línia blava, no? I passem a analitzar què veiem, no?
Després també teniu 2 punts, que és l'entrada en vigor de les mesures de confinament. Va ser quan es va decretar l'estat d'alarma, restriccions de la mobilitat, el que diem la fase 0, que ha estat fins fa ben bé 15 dies, que va des del 15 de març fins al 18 de maig, em sembla. I després tenim la fase 1, que ha estat aquesta fase que hem tingut els darrers 15 dies, en què ja hi ha hagut algunes mesures que s'han aixecat. Seria esperable que hi ha un augment de la mobilitat i ara veurem si ja realment aquests canvis es redueixen, no? De totes maneres, veient el conjunt, és a dir, des d'aquest dia d'inici, el 15 de març, fins a l'actualitat, tot aquest període, ja hi ha hagut un descens d'aquests indicadors del 42,7%. Això és gairebé la meitat. És a dir, podem dir que quasi tenim el doble de qualitat de l'aire de Vilanova. I, a més, si ens fixem, veieu aquests punts més baixos de la línia blava, d'aquests punts més baixos, 33 dels 78 dies que han passat en total, és a dir, quasi la meitat d'aquests dies, hi ha hagut un mínim històric. És a dir, no hi havia hagut un valor més baix en els últims 5 anys, evidentment, no hem mirat més enrere. Però això és molt significatiu, que gairebé la meitat de dies tinguin un valor mínim històric i un descens del 42% dels contaminants, doncs és molt significatiu. Si ho mirem per separat, també és molt interessant. La fase 0, aquesta fase de restricció completa de la mobilitat, que anava des del 15 de març fins al 18 de maig, el descens ha estat més substancial, és a dir, 45,8% del descens, una miqueta més del total, i, a més, la gran majoria d'aquests mínims històrics han estat dins d'aquesta fase, un 29%. Mentre que la fase 1, aquesta que han estat els darrers 15 dies, també hi ha un descens, és a dir, es manté un descens dels indicadors de qualitat ambiental, d'aquests dels NOx, però és menor, és un 21%. Costa més de veure-ho, si ens fixem en el gràfic, hi ha més variabilitat, però igualment hi ha un descens del 21%. I una cosa curiosa és que si ens fixem en la tendència d'aquests indicadors al llarg del confinament, si us hi fixeu, tant a la fase 1 com a la fase 0 són molt pròxims en la línia blava aquest any. És a dir, sembla que no hagin variat gaire. I és real, la mitja de la fase 0 és de 9,48 micrograms metre cúbic, 9,48, mentre que la fase 1 és 10,46, només una unitat major. Aleshores, si s'han mantingut bastant aquests contaminants tan baixos, per què diem que aquesta fase 1 no hi ha tant de descens? Doncs és perquè, si ens fixem, la tendència dels darrers anys és a baixar. És a dir, no hi havia el mateix nombre de contaminants a l'aire al març que ara. Anaven baixant. Aquest any, com que ja hi ha hagut aquest descens durant el confinament que s'ha mantingut, aquí les diferències són menors. Per això només hi ha una reducció del 21%. De totes maneres, estem parlant que hi ha una reducció. I per tenir-ho com a referència, que us he esmentat, aquests indicadors, els NOx, estan regulats a les guies de l'Organització Mundial de la Salut i també en alguns decrets llei, que situen el límit anual a 40 micrograms metre cúbic per l'afectació de la salut humana. És a dir, si la OMS considera que si passen la mitja anual de 40 és que ja hi pot haver una afectació de la salut humana. En el cas de Vilanova, l'any passat, per exemple, el 2019, aquesta mitja era de 24,55. És bastant per sota de la que hi hauria afectació de la salut humana. Però igualment, fixeu-vos que ara estem parlant que està per sota de 10 micrograms per metre cúbic. És menys d'un quart del límit posat per l'Organització Mundial de la Salut. I és més, després hi ha normativa específica més estricta, que és que situa en 30 micrograms metre cúbic l'afectació dels ecosistemes. I tampoc estaríem en la mesura, per exemple, de 2019 per sobre d'aquest límit i encara menys durant aquest període de confinament. La fase 2 serà molt interessant d'avaluar-la, encara és molt d'hora, només han passat 3 dies i no podem veure què està passant, però segons la tendència i el que esperaríem veure és que cada vegada les diferències respecte als anteriors anys siguin menors si no hi ha mesures de pacificació, com deia el company.
Moltes gràcies, Manel, per la teva aportació. Doncs, si us sembla, ara passaríem a l'Alba Mansilla, de Camins Escolars de Vilanova i la Geltrú, perquè ella també ens pugui fer la seva aportació dins d'aquesta sessió que estem fent avui. Com vulguis. Gràcies, Gemma. Bona tarda, se me sent bé? Perfecte. Doncs, primer de tot, agrair-te a tu, Gemma, i a Medi Ambient, que ens hagueu convidat a la plataforma de Camins Escolars a participar i per l'organització d'aquesta setmana, de fet, del Medi Ambient, amb tots aquests actes. I nosaltres, la Plataforma pels Camins Escolars, per qui no ens conegui, som un col·lectiu de persones de Vilanova i la Geltrú que defensem el dret a la ciutat, que es pot explicar des de diferents àmbits, des de diferents eixos. Hi ha un dels eixos del dret a la ciutat, i perdoneu que no vull començar aquesta intervenció sense, com a defensora del dret a la ciutat, una ciutat segura i justa, condemnem com a col·lectiu contundentment l'agressió que va patir dimarts a la nit una persona sense llar a la nostra ciutat. Perdoneu perquè no volia començar la nostra intervenció sense dir això. Després, respecte a les mesures que s'han presentat d'extrema urgència per la situació amb la crisi del Covid-19, la Rocco abans ha comentat algunes d'elles una mica per sobre. Nosaltres, com a Plataforma de Camins Escolars, ja fa des del 2016 que estem demanant algunes d'aquestes mesures, com ara la Ciutat 30, perquè el que exigim és una ciutat més segura per totes les persones i en aquest sentit les persones vulnerables són les primeres que s'han de considerar i pel que fa a la mobilitat, el vianant seria la persona més vulnerable. També un altre dels eixos en quant a mobilitat que nosaltres defensem és una xarxa de carrils bici connectada i no perquè nosaltres siguem de partida un col·lectiu ciclista, perquè no vam néixer com a col·lectiu ciclista. Vam néixer com a col·lectiu que defensa un model de ciutat més amable, més segur, més sostenible per a les persones. I això, amb l'observació crítica i l'aprenentatge que hem fet durant aquests anys, hem entès que passa necessàriament per promoure la bicicleta i reduir l'ús del vehicle contaminant privat. Treballem pel repartiment equitatiu del treball públic. Aquest seria un altre dels nostres eixos, que és l'accessibilitat, i per un replantejament de la logística, que també està molt relacionat amb algunes de les mesures que ha presentat abans el Rocco. M'ha semblat molt interessant l'exposició del Manel de Medi Ambient, que han fet aquest estudi sobre com ha impactat el descens de la circulació de cotxes per Vilanova en la qualitat de l'aire a la nostra ciutat. Si em permeteu, tinc una presentació molt breu que us vull ensenyar, perquè així teniu una imatge més gràfica de qui som i què fem, i després passaria a comentar aquest estudi que em sembla que té molt de contingut. Provaré de compartir pantalla. Em dieu si funciona correctament. Ara estic compartint una presentació que hem titulat Deconstruint el relat del cotxe. Es veu correctament, Gemma? Sí, es veu bé. Perfecte. Doncs deconstruir el relat del cotxe és una expressió que fa servir l'empresa del vicepresident de l'Associació Catalunya Camina. Pensem que és evident que en aquests moments que estem s'ha fet palès que cal un replantejament de la ciutat i cal un replantejament urgent de la mobilitat per la salut de les persones, perquè el disseny de la ciutat té una repercussió directa en la salut de les persones i això passa necessàriament per deconstruir el relat del cotxe, una mica lligat al que comentava el Rocco al principi, perquè la imatge del cotxe privat està molt arrelant a la nostra cultura, com ho està també i ho estava en el seu moment el tabac, i conforme es constata científicament les conseqüències greus que té per la salut pública, hem de fer un esforç de repensar la ciutat i de construir aquest relat i entendre que no és que estiguem en contra del cotxe en general, perquè el cotxe té una utilitat quan s'utilitza de manera racional, però l'ús abusiu i indiscriminat del cotxe dins les ciutats ens està portant a una situació que és molt crítica. Llavors, aquí explico bàsicament que som un col·lectiu, que no som persones
especialitzades en aquests temes, no són tècniques com les altres persones que han intervingut abans, són persones de Vilanova simplement amb aquesta sensibilitat i amb aquesta mirada envers la ciutat i el model de vida que volem. Aquesta és una jornada que vam participar fa 2 anys, la ciutat sense cotxes, ciutats respirables. Va ser una jornada organitzada per Ecologistes en Acció i conté algunes dades que jo vaig adaptar, vaig extrapolar a Vilanova. Aquestes són algunes d'elles i el que mostren és el percentatge desproporcionat d'espai públic que estem dedicant al vehicle privat contaminant, quan realment el 25% dels desplaçaments a Vilanova es fan en cotxe privat. Això, tenint en compte l'orografia de Vilanova, que és una ciutat relativament petita, és relativament plana i amb un clima relativament amable, per no dir molt, 1 de cada 4 desplaçaments dins de ciutat es fa amb cotxe privat. Clarament ens ha de fer reflexionar aquesta dada. També ens ha de fer reflexionar la quantitat de temps que els cotxes privats es passen aparcats al carrer. Aquest és un dret adquirit del que gaudeixen només les persones que disposen d'un cotxe privat, o de més d'un. I també s'ha d'observar l'ocupació mitjana de cada cotxe. O sigui, és molt important que aquestes dades i aquesta informació es posi a disposició amb les campanyes de sensibilització que calgui de tota la ciutadania, perquè si no, no entenen que algunes mesures que són restrictives o que són dissuasives per l'ús del cotxe privat, en realitat van en benefici de tothom, perquè tothom és vianant quan es baixa del cotxe i perquè l'espai públic, de fet, és de tothom. Algunes dades de Vilanova, que són del 2018, com us comentava, i volem parlar també del dret al cotxe contra el dret a la mobilitat, per posar un dels drets. És que existeix el dret al cotxe? És un dret real? O és un privilegi al que hem accedit la resta, tota la ciutadania, tota la nostra societat ha accedit gradualment a cedir el seu dret a la ciutat, dret a l'espai públic i dret a la salut i a respirar un aire net, han cedit aquests drets vers el privilegi de poder circular i aparcar en qualsevol espai de la ciutat. Aquí us plantegem un parell d'imatges significatives de la nostra ciutat que estic segura que tothom reconeixerà. I aquest rètol, que és real, va aparèixer el 2018, va ser, amb una de les mesures al barri de Mar. Aquesta mesura plantejava ampliar una vorera que està al camí escolar de 2 centres educatius del barri de Mar. Doncs bé, eren unes 8 places d'aparcament que fins a aquest moment eren un aparcament gratuït amb el carrer, em sembla que era Concepción Arena, Conchita Soler. Doncs així que van començar les intervencions, van aparèixer aquests rètols reivindicant aquest suposat dret a aparcar gratis a la porta de casa. Aquesta idea està molt arrelada, la idea que tenim dret a circular i aparcar. Hi ha moltes persones desinformades que es pensen que té alguna relació amb el fet que paguin un impost de circulació i això és una altra feina pedagògica que s'ha de fer per explicar que quan es paga l'impost de circulació no et dona dret a ser posseïdor del 60% de l'espai públic de la teva ciutat. No, perquè no és un dret, com us deia, considerem que aquest és un privilegi i un privilegi sempre va en contra dels drets dels altres i en aquest cas sempre són les persones més vulnerables. El que sí que és un dret indiscutible és el dret a la salut. I no voldria entrar gaire en detall perquè el Manel ha explicat molt bé la relació directa entre la circulació de cotxes a la ciutat i la qualitat de l'aire, però que la circulació i l'abús del cotxe a les ciutats és un problema de salut pública de primer ordre, a hores d'ara és indiscutible. Negar com està afectant la nostra manera de moure'ns, la mobilitat basada en el vehicle privat, com està afectant directament a la salut de les persones, a hores d'ara i a més amb la relació que s'ha establert clarament entre la crisi del Covid i la contaminació atmosfèrica, doncs és innegable.
negar-ho és un negacionisme a l'alçada de negar el canvi climàtic. Llavors, sí que crec que s'ha d'explicar molt bé perquè la gent ha de ser conscient de les implicacions que tenen les seves decisions quotidianes, com això, el mode de transport que trien per moure's per la seva ciutat. S'ha d'explicar molt bé sense fer concessions, com no es van fer concessions quan es va entendre que fumar perjudicava la salut greument i es va legislar i es fan campanyes molt clares respecte a aquest tema. Doncs amb el vehicle privat ens trobem en aquesta situació. Aquestes imatges són prestades de les entitats que van participar en la jornada de les ciutats respirables. Bàsicament expliquen la incidència en el canvi climàtic de la contaminació pels vehicles a motor. Aquesta presentació, si voleu, us la puc compartir. Ja l'han fet perquè se'n faci difusió, però el que només us les vull mostrar perquè el consens científic sobre la relació entre la circulació dels vehicles a les ciutats i la qualitat de l'aire i la salut de les persones i els altres éssers i els altres ecosistemes és evident i indiscutible a hores d'ara. Aquí, per exemple, també diapositives d'IS Global on explicaven detalladament com impacta l'entorn urbà en la nostra salut. No només parlem de l'aparell respiratori, parlem de les funcions reproductives, parlem dels embarassos, del desenvolupament cognitiu dels infants. En fi, passo una mica ràpid perquè no vull estendre més temps del que em correspon, però només deixar palès que en aquest punt en què estem ja és indiscutible que calen mesures valentes per revertir aquesta situació de manera urgent, perquè ja hem acceptat de manera generalitzada que ja estem en una situació d'emergència climàtica, el que no podem fer és declarar una emergència climàtica i continuar fent el que estàvem fent. Aquest és l'indicador d'ozó, que ja hem superat el límit informatiu més d'una vegada a Vilanova, i aquí m'agradaria parlar de l'informe de Medi Ambient sobre la qualitat de l'aire durant el confinament, perquè tal com s'ha expressat, amb aquests paràmetres que, segons les indicacions de l'OMS o d'altres institucions de referència, semblen com si el nostre nivell de contaminació ambiental fos acceptable, com si fossin segurs, només perquè no entren dins la categoria d'afectació humana directa. I jo crec que aquí hem de ser molt curoses i entendre que no hi ha un nivell d'inhalació de fums segur per a la salut de les persones. No existeix, com el tabac. Són tòxics, òbviament, com més quantitat d'inhales, més conseqüències tindràs, però hem d'acceptar que són tòxics, no hi ha un paràmetre segur. Això és només per si a algú li interessa el tema i es vol descarregar, per exemple, aquesta aplicació que n'hi ha d'altres, que es diu Brisometer, que et permet conèixer en temps real l'estat i el nivell de contaminants. I aquí un apunt només, perquè un altre dels nostres eixos és el feminisme i també ho volem dir, el disseny de la ciutat i el tipus de mobilitat no són neutrals. El gènere importa i en general les dones caminen més que els homes a la ciutat, els homes normalment són els que més utilitzen el vehicle motoritzat privat. I aquest punt també és un article del crític que parlava de maternitzar la ciutat i desmaternitzar les cuidadores. Una mica la visió de ciutat que t'acompanya, la visió de la ciutat que et cuida i una ciutat i un disseny de la ciutat pensat per cuidar les persones descarrega i reparteix i redistribueix les tasques de cures. Per meva, res més, no sé si... Moltes gràcies. Moltes gràcies de parlar aquí sense veure-us. Sí, moltes gràcies per aquesta... Si deixes de compartir, doncs ens veurem ja tots plegats. Moltes gràcies, Alba, per la teva aportació, també molt interessant, molt global. I, si us sembla, doncs deixaríem ara pas amb aquesta roda de preguntes, comentaris,
idees, no? Tampoc no es tracta de fer unes preguntes directes amb qui ha participat, sinó de també fer vosaltres algunes aportacions en el tema que avui ens concreta. Hi havia prèviament, a veure, mentre es va animant algú a participar, que ha posat en el xat el tema de potenciar l'ús de la bici. Manel, digues, comentes tu si vols. Només vull dir, en relació al que ha dit l'Alba, que estic totalment d'acord. És a dir, són els límits que fixa l'OMS, són límits que són d'acord a l'evidència científica, però també responen a interessos i evidentment, estem parlant de contaminants, de tòxics, com bé has dit, com més concentració, més efecte hi ha sobre la salut. I llavors, quan es fixen uns límits, sempre responen... Vull dir que aquests límits potser no són sempre els més útils en totes les circumstàncies. Que estic d'acord amb el que has dit. Pablo. Una cosa afegida al tema dels contaminants no és només, evidentment, la concentració és un factor, la mera existència és un problema, però també hi ha el número de diferents contaminants que afecten. Els contaminants industrials solen ser greus, però també són més acotats. Normalment, una indústria contamina en alguns eixos. El trànsit, malauradament, ho contamina tot. És a dir, un dels més importants efectes sobre la salut humana i també sobre el confort humà és la pols. La pols que aixequen els cotxes. La pols molt contaminant perquè té molts residus, per exemple, amiant. La pols, les partícules 2,5 o 10, són de les més nocives que hi ha. No criden tant l'atenció, però són molt dolentes. Molt dolentes. Per exemple, a nivell de respiració de les persones, els afecta moltíssim. I no sé si... I una cosa tan senzilla com que arribes brut a casa. És a dir, embrutes. La pell. Imagina't el que tens a dins. Però ja callo. Era això. Gràcies per aquestes aportacions. Abans no fem també el torn de preguntes obertes, doncs sapigueu que també a la web municipal de Medi Ambient teniu online un apartat de qualitat de l'aire que podeu també consultar tots els temes de la mateixa xarxa que us ha comentat el Manel, que està allà disponible, podeu accedir-hi. Hi ha unes connexions, hem actualitzat qüestions d'aquestes i també hem posat en marxa la campanya d'ozó, que també podeu accedir-hi i tenir la informació al respecte, que comencem època d'insolació i, per tant, de risc també d'aquest ozó troposfèric. Si us sembla, vaig llegint algunes de les coses que van sortint aquí per xat, perquè és el que dèiem que qui vulgui participar parlant, o si no, anar-ho comentant. Són algunes preguntes una mica obertes, que en tot cas potser també altres persones que hi ha aquí podran dir. Una era, per potenciar l'ús de la bicicleta, si es pot fer alguna cosa per evitar els robatoris de les bicis. És potser una pregunta una mica col·lateral, però molt pertinent, i si et sembla, si algú d'aquí... Clar, jo parlo molt, tinc una resposta concreta, estem treballant en un projecte molt concret sobre això, ampliable, és la cicloestació, que emana d'un procés participatiu. Farem un aparcament segur al davant de l'estació. No hem pogut col·laborar, tot i que mantenim la línia oberta, no hem pogut col·laborar per fer-ho dins de l'estació, que seria òptim. Fem fora de l'estació i serà un aparcament segur i regulat, amb càmeres, etc., tancat, que no treu que hi hagi també aparcament a l'exterior. I això, la idea és que quan aquest estigui en marxa i avaluem bé com va el funcionament, la idea és de xarxa, de fer una xarxa d'aparcaments segurs d'aquesta mena a la ciutat. De moment, la part de xarxa deixem-ho com a idea, però la part de la cicloestació no és una idea, és un projecte que està en marxa en obres, gairebé. Val, gràcies. Hi ha una altra pregunta també que comenta quines són les accions previstes per assegurar la mobilitat ràpida dels serveis d'emergència a les rondes.
que comenta que no tinc coneixement, que s'hagi informat a la població al respecte. Si també podeu explicar aquest tema, sisplau. Suposo que em toca a mi també. Bueno, el tema d'emergències hi ha dues coses, la realitat tècnica i les xarxes socials. Llavors, qui estigui preocupat per la realitat, que se n'oblidi del que ha vist a les xarxes socials, que són algunes coses bastant boges dels que ho han fet. Nosaltres hem tingut intervenció, els projectistes hem tingut intervenció, comunicació directa amb els cossos d'emergències, Mossos, bombers, ambulàncies i policia local. No tot el que fem, diguem, ha estat... Algunes coses les hem fet després com a correcció, però hem treballat amb ells coordinadament. Caldria segurament informar a la població, ja que hi ha hagut aquesta invasió en les xarxes de bestieses, perquè, diguem-ho clar, la situació de les emergències segons com millora. Per exemple, a la Ronda Ibèrica farem una entrada directa d'ambulàncies a l'hospital. Això és una millora brutal i només es pot fer si treus carrils. I aquesta millora paga amb escreix qualsevol altra petita inconvenient que tingui. Però és que, a més, també reduïm el temps semafòric. De fet, manca avaluar quan vingui el trànsit al setembre dels col·legis i tal, però pensem que fins i tot tindrà una capacitat global equivalent, o segurament superior, depèn de l'hora del dia. Hem fet uns apartaderos específics perquè la gent pugui apartar-se i deixar passar ambulàncies i altres emergències, i altres no els hem fet, ja existeixen i continuen existint. Per exemple, l'amplitud de les rotondes, sabrejats, zones que hi ha, que convé que la població, això segurament ho hem de fer, entengui la dinàmica, no només els cossos d'emergència, sinó també la gent. De què cal fer quan tens una sirena al darrere, que bàsicament és apartar-te a un costat i deixar passar. També hem fet un itinerari de camions, en alguns casos obligatori, quan són camions molt grans, i en altres casos recomanat, depèn de la mida del camió, perquè no passin per zones sensibles, com és l'Avinguda Vilafranca o la Rambla Pep Ventura, on hi ha 2 centres escolars. I, per últim, hem transformat algunes cruïlles que eren, a part de tenir 3 passes semafòriques i menjar-se molt de temps de pas, tant de vianants com de trànsit, creaven congestió, és a dir, creaven un embús i ara no el crearan. Algunes són cruïlles semaforitzades i altres eren les del polígon a la banda de la Ronda Europa, carrers Marcel·lí Janer, etc. Que allà era un autèntic disbarat de perill, de velocitat, i crec que hem millorat força. I tot això ho hem fet en contacte tant amb bombers, com amb ambulàncies, com amb policia. I, de fet, fins i tot amb la gent del polígon també hem tingut reunions específiques. El tema dels girs dels camions i tot això. Perdoneu, Gemma, jo he acabat, No sé si algú més vol incidir sobre el tema. Només voldria comentar una cosa. Quan comenten que no tenen coneixements que s'hagi informat a la població, a mi ens interessaria molt saber quin és el canal que la ciutadania és més útil per informar, perquè si s'ha d'informar, segurament a les xarxes com Twitter, etc., s'explica d'una manera, és a dir, no retuitegen coses que potser desinformen, sinó s'utilitzen uns altres canals. Ens interessa saber quins són els canals útils, perquè diguéssim que a les emergències sí se les informa, s'informa a qui interessa, a la població, evidentment, també són coses d'interès, però a qui interessa realment és a bombers, a policia, a emergències, són realment qui interessa saber com ho han de fer. Però a part d'això, a mi m'interessa saber això, o sigui, a nosaltres com a Ajuntament ens interessa saber quin és el canal que troba interessant la ciutadania, a on se la pot informar, perquè s'intenta aquest canal, però potser no
no l'aconseguim. Volia aprofitar per saber-ho, a veure si em podíeu ajudar amb això. D'acord, gràcies. Cada cop els canals són més diversos, diria, de comunicació cap a la ciutadania. Difícil, no?, perquè els companys de comunicació i tota la gent que treballa en temes comunicatius tenim una diversitat molt àmplia, no tothom està utilitzant els mateixos canals de comunicació actualment i funciona molt també avui en dia les xarxes socials o on estàs connectat. Inclús també hi ha tendències que diuen que no tothom es connecta a les mateixes xarxes socials, per tant la informació que t'arriba també és una informació sesgada depenent de quin és el canal que tu et comuniques, no? Portaria això. Torno abans m'he quedat una mica penjada. Jo he perdut part del xat, Vicenç. Ho dic perquè si tu pots llegir les anteriors, he perdut l'històric. Hi havia una pregunta, hi havia una reflexió. Si vols, Vicenç, tu llegir-la. Suposo que parles de l'Adaida, no? La dificultat en la mobilitat dels vehicles de motor privats donarà peu al canvi cap a una mobilitat més activa i sostenible. Cal potenciar l'ús del transport públic fent coincidir horaris amb les entrades i sortides escolars. Era una reflexió a favor que feia l'Aida. El Jordi... Perdó, sí. Sí? Jo també, amb aquest tema, si segueix llegint i comento una altra cosa. Jo mentre hi havia un tema que penso que també és una reflexió a introduir, és a dir, nosaltres aquí a Vilanova s'han posat punts de recàrrega de vehicles elèctrics i també hi ha tota aquesta tendència dins de tots els temes d'adaptació al canvi climàtic de canviar el vehicle motoritzat cap al vehicle elèctric, en el qual no hi ha emissions, etc. Però no deixa de ser un artefacte que circula per la ciutat. Deixo la idea a l'aire perquè també sigui un punt de debat. Bueno, Jordi comenta que, pregunta si hi ha algun estudi per promocionar el transport públic. Amb 2 carrils, en hores punta ja era lent. Ara, amb la reducció amb un sol carril, els que vulguem anar a Barcelona perdem mínim 10 minuts. El bus l'ha de crear en un sentit i en un altre. Suposo que vol dir creuar en un sentit i en un altre. Alguna persona que... En concret, això de creuar en un sentit o un altre, suposo que es refereix a la línia de bus urbà, que la veritat és que l'hem provocat amb aquesta actuació un petit inconvenient, són 100 metres exactament, i fa un petit revolt. També és veritat que fa una parada de bus, o pot fer, quan la tinguem preparada, l'espai ja hi és, pot fer una parada de bus molt més a prop de certs equipaments importants com són tots els esportius. Vilanova té un dels millors equipaments esportius, conjunt d'equipaments esportius que jo conec, per una ciutat de la seva mida, però una de les línies de bus no feia parada a prop. O sigui que això és un inconvenient i un avantatge. De tota manera, no s'ha fet contra el bus, tots els tècnics que estem treballant, i crec que puc dir que el regidor també, estem a favor i en un moment històric que podem canviar el bus perquè estem treballant sobre el nou pla de coordinació que en principi es licitarà cap a l'any vinent, és a dir, el desembre estarà conclòs i el gener es farà la nova licitació de busos i tota la planificació que s'està fent per això, que ja està iniciada, és una cosa que està a mig fer ara mateix. Però canviar-ho abans del Covid, amb les mesures urgents del Covid era una mica precipitat, són coses de concessions i tal, no es pot fer tan ràpid. Per tant, ara mateix el bus està en una situació no massa bona, però està en marxa directament, o sigui, hi ha una enginyeria treballant, etc. Tota aquesta nova planificació del bus, que és bastant ràpid la seva aplicació. Esperem pel gener. Perdó. Puc? Sí, Jordi, sí. Soc Jordi, que va que la càmera no funciona. Jo em referia a que quan tu estàs esperant el bus, per cert, ja aprofito, sense marquesines, i si plou allà et quedes, allà a l'hospital, el bus ve de les pistes d'atletisme, se'n va cap a Gubelles... Quina línia? Perdona, Jordi, quina línia? Montbus que va a Barcelona. Montbus Barcelona, vale. Els que anem a treballar a Barcelona, val? Aleshores, si fins ara és bastant puntual, doncs ja perdràs, vosaltres igual ho heu estudiat i penseu que no, però jo crec que sí, perdrà
5 minuts d'anar cap a Cubelles, o es va a l'estació, torna amunt i 5 minuts més fins que no arriba tot el tram cap a Sitges cap a Barcelona. Aleshores, jo entenc que tot el que esteu dient de la pacificació del trànsit i tot això em sembla perfecte tot, i la velocitat de tot perfecte, l'estudi i el canvi climàtic em sembla tot perfecte. Ara, a mi no em lliga tot això en promocionar el servei públic a la gent que no agafem el cotxe per anar a Barcelona i vas amb el bus, que se'ns faci perdre 10 minuts. Vosaltres ara direu, 10 minuts no són... Doncs sí, 10 minuts són 10 minuts. No, però un moment. Aquests 10 minuts els has mesurat tu? Perquè nosaltres estem mesurant exactament mesures de rellotge, eh? No, el que estàs fent és una hipòtesi, no, Jordi? Encara no ho has comprovat. És una hipòtesi. Jo l'altre dia vaig anar del McDonald's al Rafecas i vaig a 30 per hora, increpat per tots, però paciència, 7 minuts. Aleshores, bueno, jo com a usuari del bus de Barcelona, vull dir, tu, Rocco, has dit quan has començat, que això m'ho he apuntat bé, has dit, ens vam veure obligats a fer-lo, amb el de la ronda. Aleshores, ho entenc, vale? Si us heu vist obligat a posar l'aparcament aquí en aquests moments, ara no hi ha cap problema. Ara no hi ha cap problema. A la ronda anem a 30, contaminem menys i va molt bé. Però quan arribi el setembre, que obrin les fàbriques i les escoles i tot, si a la ronda et trobes col·lapsat, doncs la gent haurà d'anar per la Rambla Nova i pel carrer Sant Joan i tot, i encara és pitjor. Jo crec que m'agradaria que us estudiéssiu bé com de trajecte ràpid i no un carrer. I gràcies per la iniciativa perquè ens puguem expressar. Jordi, et comento coses concretes de tot això. Et diré que, evidentment, ara mateix va igual o més ràpid, és a dir, ho estem mesurant, depèn de l'hora del dia, evidentment. Segon, hi ha una mesura que encara no heu notat els usuaris perquè encara no està posada en marxa, però que està a punt de fer-se, que és el canvi de la regulació semafòrica. El canvi de la regulació semafòrica, que és un guany net en temps. De fet, un semàfor ja s'han guanyat 40 segons, que és el de l'Avinguda Vilafranca. Per cert, aquí guanya vianant i guanya trànsit, guanyen els dos. Això és un guany net, o sigui, directe, segons que guanyem, segons concrets. De moment, les medicions que prenem, perquè les prenem, estan sent les mateixes, fins i tot una mica més ràpid, 10 segons més ràpid. Però bueno, això, evidentment, varia molt amb l'hora del dia. Només que sàpigues que la Ronda Europa es col·lapsa en 4 carrils. I es continuarà col·lapsant, perquè no té res a veure el número de carrils amb la capacitat d'una via. No té res a veure, és un tema tècnic que sabem, no és només Holanda ni Dinamarca, ho sabem a Vilanova. És difícil de creure, però és així. És un tema que els enginyers de trànsit o els que no soc enginyers, són arquitectes, però coneixements de mobilitat, ho hem pogut comprovar moltes vegades, en tot cas estan els llibres d'això. Concretament, a Vilanova ja ho sabem, perquè ja ho hem fet abans. Una bastant recent, que és la rotonda... Ho sabem perquè ho acabem de fer a la Ronda Ibèrica. Però abans, fa ja molts mesos, abans del Covid, i sense crisi econòmica ni res, vam fer la rotonda de Zamenhof. La gent, la policia tenia dubtes, molta gent tenia dubtes. Els dubtes van durar una setmana, perquè ha estat un èxit també pel trànsit. De fet, el col·lapse que abans es provocava en la rotonda de Zamenhof, que abans no era rotonda, era una cruïlla semaforitzada amb 4 carrils, ara que és només un carril, funciona perfectament, he traslladat el col·lapse a la rotonda de la carretera de l'Arbós. Quan dic el col·lapse, vull dir el col·lapse venint de Tarragona, diguem. Per què? Perquè la rotonda de la carretera del Bosc, a pesar de tenir 4 carrils, no absorbeix tant de trànsit com ara mateix està absorbint la rotonda de Zamenhof. Vull dir, això ja ho sabem i et puc posar més casos de Vilanova. Això, d'altres llocs, encara més. D'altres llocs vull dir Holanda i tot això. Però no cal, nosaltres ja tenim aquest coneixement. En tot cas, també és veritat que som prudents, vull dir, no només perquè ho pensem els tècnics, el govern és prudent i hem fet una mesura reversible. No volem que sigui reversible, però ho és. És una mesura barata que en pocs dies pot revertir perquè és pintura.
però jo sospito que poca gent voldrà revertir-la, perquè es guanyen moltes coses. En tot cas, el moment clau és quan acabi la urgència del Covid. La urgència no vull dir ara les mesures fase 0. Quan es trobi una vacuna, s'ha de veure a l'octubre si hi ha un rebrot o no, perquè hi ha un perill de rebrot. Efectivament, com tu dius, tot el trànsit recuperat, tot o part, ja veurem quan es recupera el trànsit, però també és veritat que tindrem uns carrils bici nous, complets, i que algun d'aquest trànsit, per exemple el de les escoles, sabem que es transformarà en bicis, perquè també ha passat a Vilanova. Quan hem fet carrils bici, com el del carrer Àncora, immediatament s'han omplert de gent. Per tant, hi ha trasbàs modal. Gent que anava en cotxe anirà en bici. Tota no. Una proporció. Normalment suficient per baixar la congestió. En tot cas, sí que estem d'acord en que hem de vigilar, estem vigilant i observant i estar preparats per si cal anar enrere total o parcialment. No és el que desitgem, però hem d'estar preparats per fer-ho perquè d'allò. El bus, encara que et sembli ara que aquesta mesura pot anar en contra, no hem treballat específicament el bus en aquest moment, ho estem treballant, com et deia, cara al desembre, perquè és una planificació que no es pot fer tan ràpid, i en principi la intenció és de fer un bus en general coordinat amb els interurbans, amb parades d'enllaç bones, millorar els girs a favor del bus, és a dir, girs que ara fa el bus que s'està esperant, eliminar-los. Gràcies. Ara, en tot cas, aquests detalls que estan molt bé, tècnics d'aportació, que passa que el xat va tenint altres opcions. Jo ara sí que crec que ha quedat una mica aclarit. Tornaríem després al tema del bus, que també hi ha preguntes i qüestions d'aquestes. Jo ara recollim una mica... Sisplau, perdoneu, per interrompre. Soc l'Ester, de Som BNG. És que tinc una reunió del Consell d'Educació Municipal i com era 1:20 i ja ha començat per una estona, tindré que anar. Però abans no tinc cap pregunta, simplement he agafat 3 idees del que ha comentat el Manel, l'Alba i el Pablo, i molt interessants, i m'agradaria comentar-les i breument. Del que heu comentat que a Vilanova anem com 50 o 30 anys de retras en el tema de l'urbanisme per posar-lo al dia. O sigui, m'ha semblat molt real, però bueno. Després el Manel, el que ha comentat en la reducció dels nivells que s'han demostrat amb aquesta etapa del confinament, o sigui, això demostra realment el que ha dit anteriorment el Pablo, que tenia que veure amb el primer factor, que era reduir el trànsit. Penso que això ja ho té tothom clar. I després una idea que ha dit l'Alba, que recull tot el que s'està comentant avui, que és que no podem declarar una emergència climàtica i no canviar res. En aquest sentit, agrair primer aquest espai de poder fer debat sobre aquest tema, del que heu comentat, del que esteu treballant, dels canvis de conscienciació que s'està fent i dels projectes que s'estan fent per Vilanova. I és un esforç que és de totes i que s'estigui fent i el que esteu fent totes vosaltres, els tècnics, les tècniques, els professionals i com Camins Escolars, que és un exemple, entitats que estan fent tot aquest esforç. Moltíssimes gràcies i a poc a poc suposo que arribarem a aquests objectius que tenim totes. Us sento moltíssim que em tingui que anar, ho sento. Gràcies, Esther. Gràcies. En tot cas, seguim. Hi havia tot un tema, no sé si eres tu mateixa, Alba, tot el tema de la participació, de l'educació, de la sensibilització, de les campanyes. Podríem encetar una mica una petita reflexió envers aquesta qüestió, perquè hi ha diverses aportacions en aquest sentit. I sobre el tema de les escoles, també, que comentàveu. Gemma, ens deixem una aportació d'abans, ho dic perquè com hem anat tornant igual, ens hem saltat a l'Aida, que una mica l'animaria a intervenir perquè fa una afirmació que crec que no s'acaba d'entendre, us la llegeixo per diu: l'ampliació de vies pacificades al centre de les ciutats sense intervenció
d'un urbanisme tàctic provoca augment de la velocitat en aquestes vies. Jo crec que estaria bé, Aida, que jo no l'acabo d'entendre i potser, si vols intervindre per explicar una mica el que vols dir. Fem aquest tema i passem amb l'altre. Digues, Aida, digues. Vale, la reflexió, hem constatat que aquí en el centre sí que hi ha hagut carrers que s'han retirat els vehicles, com per exemple ara em ve el cap al carrer Sitges, que s'han retirat els estacionaments que hi havia i forma part d'aquestes noves zones pacificades de la ciutat. Doncs el que ha passat eren vies on el trànsit que circulava a l'haver estacionaments a la part dreta de la via circulaven en relativa baixa velocitat perquè topaven entre la vorera i el vehicle. Què ha passat ara? Que amb la retirada d'aquests vehicles el que s'ha fomentat o que es fomenta, perquè tenim un problema molt greu que crec que amb tots els debats de mobilitat no s'aborda, i és la indisciplina viària que pateix aquesta ciutat per part dels conductors de vehicles privats motor i de la permissivitat que hi ha en el cos de policia local de Vilanova, que també seria una qüestió que seria molt interessant abordar, per quins motius la policia obvia fer les tasques de protecció del vianant, en aquest sentit. Doncs bé, en aquestes vies el que s'ha augmentat per les veïnes que hi ha en aquestes zones, i ho comenten i ens ho fan arribar a camins escolars, és que els vehicles que circulen ara per aquestes vies han augmentat molt la velocitat de pas per aquestes vies pacificades, on la velocitat màxima és a 20 km per hora, al no haver cap mesura o cap element tàctic, diguem-li pilones o diguem-li macetes, ara no em surt en català, perdó, jardineres o el que sigui, que faci impedir reduir l'espai de circulació d'aquests vehicles i, a més, fomenti fer vida social amb els carrers, perquè volem recordar que la senyal S28, que forma part de les zones pacificades, precisament el que intenta és fomentar la vida social a l'espai públic. Era més que res aquesta reflexió. Gràcies. Gràcies, Aida. Potser en aquest sentit, Núria, endavant. Sí, no està acabat. El que hem de fer no està acabat. És veritat, tens raó, s'ha de completar. Nosaltres tenim pensat fer una senyalització horitzontal i acabar de treballar. Anem treballant per fases, per capes, no donem abast per fer-ho tot, però sí, tens raó, s'ha d'acabar, de polir i de mirar quins recursos tenim per acabar-ho, però la senyalització horitzontal està pensada per acabar aquesta, per exemple, en el carrer Sitges, i falta. Si us sembla, passaria la paraula a l'Alba, amb aquestes qüestions també que comentàveu de tema d'escoles, de participació, sensibilització. Estem quasi a punt d'arribar a les 6 de la tarda, portant 1 hora i mitja. Jo us demanaria, intentaríem, podem anar allargant molt, amb uns 12 minuts, 14 minuts màxims, intentar tancar la sessió. Sí que és interessant, però la videoconferència també té un límit, entenc, entre tots, i passo la paraula a Alba. Endavant. Voldria fer 4 punts breus sobre temes que han sortit que em semblen molt interessants i molt importants. Primer, la participació i la sensibilització. Aquí ha fallat alguna cosa. Vull pensar que en condicions normals i no en ple confinament amb una crisi sanitària s'hagués fet diferent perquè, òbviament, ha faltat una campanya informativa i de sensibilització que no s'ha fet, i el no donar aquest espai i estar la gent tancada a casa, doncs sí, jo crec que la crispació s'ha canalitzat d'aquesta manera a les xarxes socials, i part d'aquesta crispació, que de vegades és preocupació sincera i de vegades és una mica irracional, però si haguéssim pogut tenir un espai de trobada i una informació prèvia, segurament no hagués estat com ha estat. Referent al transport públic, el que comentava el Jordi, jo a nivell tècnic no m'he posat a comptar i això ja ha tingut la resposta tècnica, però sí que penso que s'ha de parlar de transport públic. No podem estar parlant de Vilanova com si els desplaçaments fossin només urbans. Aquí estem patint un greuge i crec que som totes conscients, tant a nivell de la tarificació de la Renfe com a nivell de la freqüència dels autobusos interurbans. S'ha de garantir una freqüència d'autobusos interurbans d'anada i tornada a Barcelona que sigui
favorable que convidi a la gent a deixar el cotxe i fer servir l'autobús. No sé quines gestions s'han fet, crec que no sé si és una qüestió tècnica, crec que és més aviat una qüestió política, però aquí hi ha uns fils que s'han de moure, això és imprescindible. La contaminació no es queda només a Vilanova, tots aquests trajectes, aquests cotxes anant i venint a Barcelona diàriament generen un problema allà i hem de ser responsables amb els nostres desplaçaments i les nostres opcions de mobilitat. Sobre la Ronda Ibèrica, només afegir que quan es parla de Ronda Ibèrica trobo molt a faltar amb aquesta preocupació que tenen sobre el col·lapse o el potencial col·lapse o no que pugui haver-hi, ningú parla dels accidents. La Ronda Ibèrica, només cal fer una ullada a les memòries de la policia local dels darrers anys, la Ronda Ibèrica tenia una conflictivitat diària altíssima, cada any hi havia accidents, era un punt negre a nivell d'accidentalitat i d'atropellaments en passos de vianants. A més, sent una via ràpida, les conseqüències dels atropellaments a la Ronda Ibèrica eren molt greus, fins i tot de mort. O sigui, no parlem tant a la lleugera de la Ronda Ibèrica i no ens quedem amb l'anècdota. Quedem-nos amb l'important, que és que reduint la velocitat es redueixen els atropellaments i les seves conseqüències quan se'n donen. I sobre el tema de les escoles, a veure, nosaltres com a col·lectiu, el model de família o de pare-mare taxista que porta el seu fill o filla en cotxe de la porta de casa a la porta de l'escola, de la porta de l'escola a les portes de l'extraescolar, això és un model insostenible, insolidari i no és gens educatiu. Tornant al tema de la sensibilització, animem a l'equip de l'Ajuntament a col·laborar amb les escoles per fer una sensibilització perquè els camins escolars no poden estar pensats, prioritzats pel vehicle privat motoritzat. Això té conseqüències directes sobre la salut i l'autonomia dels infants nefastes. I això també està estudiat científicament i el que s'ha de fer és treballar per fer coneixement a les famílies i a la població en general dels perjudicis d'aquest model de mobilitat, especialment per les escoles. No podem deixar que aquest tipus de visió parcial i desinformada condicionin les polítiques de mobilitat. S'ha parlat de vehicle elèctric. No conec ningú preocupat pel medi ambient que estigui proposant ni remotament una substitució del parc de vehicles a motor al parc de vehicles elèctric. Això jo no ho he sentit en cap persona que es consideri mínimament sensible al medi ambient. Passa per una reducció del parc de vehicles. Ara, els vehicles que hagin de quedar-se, les flotes que hagin de tenir, els autobusos que hagin de tenir, el repartiment d'última milla, doncs si ha d'entrar i ha d'estar en proximitat a les persones, com a mínim que no alliberi gasos contaminants perquè sabem que la proximitat a l'emissió dels gasos és un fet determinant per la salut. I sobre la indisciplina viària, és que no puc res més que convidar-vos a seguir la plataforma a les xarxes socials i veure la quantitat de fotografies i de vídeos que rebem i no les podem publicar totes perquè exemplifiquen la vulneració sistemàtica dels drets dels vianants que estem patint a aquesta ciutat. És cert que aquí calen una sensibilització i unes accions directes i que les persones que tenen l'autoritat facin complir les restriccions al trànsit rodat. Ja està, això era tot que volia. Moltes gràcies. Gràcies per les aportacions, moltes variades. Si voleu també comentar algun tema i Estret també, que surt aquí també amb el xat, tot el tema dels autobusos. Els autobusos també cap a les organitzacions perifèriques, si es té pensat fer què, aquesta reflexió també que surt d'aquí, aquest repartiment de mercaderies sostenibles en aquesta última milla dins del centre-ciutat. Jo afegiria que això està molt lligat a conductes de consum, de compra en centres logístics, d'empreses que no diré el seu nom, que ens porten a casa el seu missatger, i qüestions també de canvis que potser la Covid ens portarà. Si imagineu-se que ho deixo aquí obert, si voleu fer aportacions també en aquest tema, les diferents persones, el tema del transport de mercaderies, els autobusos, seguir parlant de la sensibilització. Endavant. Em doneu? Sí? Jo parlo molt, He de detallar. Només dic que m'agrada la intervenció de l'Alba en el sentit que la Ronda Ibèrica no és només una cosa que hem fet al centre, tot i que realment era el motiu principal, però a l'altra banda de la Ronda Ibèrica hi ha una ciutat real, hi ha el Tacó, hi ha l'Armanyà, hi ha el Llimonet, amb molta gent,
hi ha 2 centres escolars, hi ha un gran conjunt d'equipaments esportius molt, molt populars, molt bons, utilitzat per gent jove, famílies, hi ha el cementiri, utilitzat per gent gran, però hi ha una cosa molt important a l'altra banda també, a nivell de mobilitat global de tots els barris i tota la gent, és que el carril bici està de la banda muntanya. S'ha de travessar la Ronda Ibèrica per arribar al carril bici que està a la banda muntanya. O sigui que no és només una mesura global, el que hem fet en la Ronda Ibèrica, també és una mesura concreta de ciutat en els llocs per on passen. I és que la gràcia és això, que no podem oblidar... O sigui, responem a lo global, ara parlo dels tècnics, però no podem perdre, crec que intentem no perdre, però no podem perdre el detall, és a dir, no podemos permitir un atropello. És que no podem admetre això, no? No podem admetre, si hem d'anar més lents, doncs anirem més lents. En relació als busos, dic ara de barris i tal, insisteixo que estem planificant tot, incloent l'interurbà, incloent els barris, incloent el centre urbà, per fer-ho més útil per a la ciutadania. Més ràpid. Ràpid no de velocitat, ràpid del servei, diguem. No que vagis més ràpid en el vehicle, sinó que de punt A a punt B arribis abans. Com deia abans amb el Jordi, per exemple, un bon enllaç o, com deia l'Alba, una bona freqüència és fonamental. Val, gràcies. Hi ha un parell de preguntes que jo, aprofitant que hi ha el regidor Toni Palacios i una és directament amb ell, hi ha una concreta que parla de si es té pensat o també en la línia del que estem pensant, no? Si hi ha alguna campanya de dinamització per dissuadir quan hi hagi el retorn cap a les escoles, a les famílies, perquè hi hagi aquest foment de l'accés cap als centres educatius a peu o en bicicleta. Aquesta és una primera paraula, una primera pregunta. I l'altra, també hi ha una pregunta directa cap al regidor, que si hi ha alguna actuació projectada, concreta, per desplaçaments interurbans entre Vilanova, Cubelles, Ribes, Canyelles i Sitges, en bici i o a peu, que avui en dia comenta que és un esport de risc. Mira, quan a la primera pregunta us diré una cosa. O sigui, la millor campanya és posar la infraestructura. Si tu tens la infraestructura per anar en bicicleta, la gent anirà en bicicleta. Si no la tens, no hi anirà. Sí que es poden fer campanyes, però el primer és la infraestructura, que és el que estem intentant fer ara. Posar la infraestructura perquè tothom pugui arribar al seu lloc sense agafar el vehicle. I després ja farem les campanyes, però primer és, si no tenim la infraestructura, no podem fer la campanya perquè quina opció li dones al que vol utilitzar aquest mitjà de transport. Doncs ara estem en la fase de fer la infraestructura. Quan les tinguem, farem la campanya. En el segon lloc, en concret, sí que hi ha un projecte important, com bé tu saps, Gemma, que potser l'explicarà millor el Rocco, que és el camí pedalable Vilanova-Cubelles i Vilanova-Sitges, que està en fase no de projecte, sinó de licitació. El de Vilanova-Sitges està molt avançat i el Vilanova-Cubelles porta una mica més de retras, però que el Vilanova-Sitges estarà pràcticament acabat el 2020 o principis del 2021 i el Vilanova-Cubelles, que no arribarà a Cubelles perquè al final arribarà al Prat de Vilanova, però ja estem a tocar de Cubelles, doncs s'executarà durant el 2021. Rocco, si vols parlar una mica tu d'aquest camí pedalable. Sí, gràcies, Toni. La Gemma també està al cas. En tot cas, només advertir que no arribarà, és a dir, m'explico, el projecte s'executarà en el lloc que nosaltres podem executar-lo, perquè malauradament, tot i ser un projecte que ve de lluny, aquest govern desenvolupa una fase, però altres governs han desenvolupat altres trossos, ve del 2011-2012, però diferents administracions que hi participen o no posen els fons o bé directament han canviat les condicions. Per exemple, l'Ajuntament de Vilanova està compromès, però el de Cubelles no, en aquest moment no, i llavors el tram de Cubelles no es farà. Però també tenim un problema en un tram que és d'Adif i Costes, que teníem previst una relació amb les vies, diguem, un pas que va relacionat amb la plataforma ferroviària i per la costa i tal. Això s'ha de canviar totalment, aquest tram, malauradament, no es podrà executar.
estem buscant un tram de recanvi, no estem parats, però ara mateix, diguem, això que estava previst, això ha quedat fora de joc i, per tant, el projecte és complet, però no executem tot, però la part que pot fer Vilanova sí que està en marxa a tot drap. Què us sembla? Torn obert de paraules, que estem a punt d'anar tancant una mica aquesta experiència d'aquesta tarda de dimecres. Què us sembla? Algú altre? Jo crec que si teniu el xat obert, si hi ha alguna apreciació que potser no hem reflectit, però podeu anar-lo llegint, hem parlat d'abusos, d'una mica totes les qüestions aquestes. Ha quedat una mica potser a l'aire, aquesta qüestió que parlàveu de la policia local, de les qüestions més punitives o de la qüestió més de disciplina viària, que també ha quedat aquí una mica obert. En tot cas, jo també apunto una última reflexió i si voleu també aportar qüestions, que la Covid i l'emergència sanitària potser també s'estan fent replantejar models reals de funcionament de la societat. És a dir, potser la gent farà més teletreball, hi haurà menys mobilitats creuades, potser la gent s'està replantejant altres models de vida, un turisme més de proximitat, que tot això també es reflectirà amb aquesta mobilitat que hem viscut fins fa uns mesos i que també penso que és una oportunitat per reprendre l'experiència que tenim dins d'aquest confinament i que hauríem potser d'aprofitar, perquè quan anem a les escoles i expliquem què havia passat, què passava quan hi havia vehicles, hi havia silenci, hi havia una renaturalització de l'espai urbà. Torn obert de preguntes, 5 últims minuts, 6 últims minuts de tancament i si no, Alba, gent que hi ha aquí també de persones que estan escoltant tota la sessió. Gemma, res, jo per part nostra només dic que aquestes reflexions amb les que tancaves una mica aquesta sessió, aquest replantejament del redisseny de la ciutat i una mica del redisseny de la nostra manera de vida, doncs tant de bo sigui així i com a mínim puguem treure un aprenentatge que ens faci trobar un encaix més saludable i més sostenible amb el nostre entorn. I moltes gràcies per l'oportunitat de participar. Alguna cosa més? No? Recollirem tot això, ho tenim gravat, mirarem de quina manera ho podrem, estem experimentant també, posar-ho en algun punt que tothom hi pugui accedir. Jo agraïm la participació de tots, ha sigut una primera experiència. Recollim totes aquestes qüestions, aquí també hi ha la presència del regidor i totes aquestes qüestions que han sortit en temps de mobilitat. I agrair-vos, us convido a que seguiu les activitats de la Setmana del Medi Ambient i l'Energia. Seguim amb diferents activitats que podeu consultar online, algunes també presencials, de visita a l'espai d'ornitologia que tenim a la desembocadura del Torrent de Sant Joan. I gràcies per tots l'aportació i si us sembla, si no hi ha més aportacions, ho deixaríem aquí. Sí? Molt bé. Molt bé, gràcies a tots.